L'acusat de la brutal agressió d'Igualada va buscar a internet noia violada 3 dies després dels fets. Dues captures de pantalla del seu telèfon mòbil el situen al lloc i l'hora dels fets. Ampliarem aquesta informació a l'informatiu d'avui, tot plegat en un informatiu on també els explicarem que el govern decideix que el Ter Llobregat passi de fase d'excepcionalitat a fase d'alerta. Explicarem què implica aquest canvi. Arriba la 15a edició del Festival de Llegendes a Sant Martí de Tous amb un total de 45 propostes. La piscina de la Pobla de Claramunt ha obert portes aquesta setmana amb activitats pels més petits de cara a l'estiu. I la comarca es prepara per la Revetlla de Sant Joan amb diferents activitats com l'arribada de la Flama del Canigó. Setmana del judici del violador d'Igualada. En la sessió d'aquest dimecres s'ha descobert que l'acusat de l'agressió sexual a la menor veïna de Masquefa l'any 2021 va buscar a internet la paraula noia violada el dia 4 de novembre, 3 dies després dels fets. 3 dies després de la violació a Igualada, l'acusat de l'agressió sexual va consultar dues notícies sobre la investigació. Així es desprèn de l'anàlisi del seu mòbil i del seu compte d'iCloud, segons un dels testimonis dels Mossos que ha declarat en la tercera jornada del judici d'aquest dimecres. Al seu terminal també s'hi van trobar dues captures de pantalla molt rellevants, ja que situen l'acusat a la mateixa zona i hora en què va tenir lloc la violació. Una de les fotos el situa a les 6:40 a l'Avinguda Europa d'Igualada, a 120 metres de distància del lloc on es va trobar la víctima. De l'anàlisi del seu mòbil es registren trucades i missatges de l'acusat amb un dels integrants del grup d'11 persones que van fer destrosses a un vehicle aquella mateixa nit. El judici va començar dilluns i en principi acaba aquest dijous amb la declaració de l'acusat. Pel que fa a la secció d'aquest dimarts a l'Audiència de Barcelona, un dels investigadors dels Mossos ha declarat que no té cap dubte que l'acusat és l'autor dels fets. Un dels investigadors ha relatat que un cop la víctima estava més serena i recuperada de l'agressió, van convenir amb ella i el seu pare d'anar fins a la zona on havien tingut lloc els fets i fer el mateix recorregut que havia fet aquella nit. L'investigador ha dit que la jove va recordar el moment en què estava dins de la discoteca i algunes escenes puntuals. Ha assegurat que no recordava res del camí que havia fet aquella nit, però sí que va recordar moments puntuals en què tenia molt de fred. Un d'aquests moments coincidia en el punt on els camioners van trobar la jove estirada al terra. De fet, aquest investigador ha dit que li va cridar molt l'atenció quan la jove es va aturar a una rotonda i va recordar haver-se girat, però res més. Segons el mosso, en aquest punt és on les càmeres de seguretat van captar l'acusat corrent darrere d'ella. Petit incendi aquest dimecres al matí que ha acabat amb diversos vehicles calcinats al municipi de Jorba. A 11:15 del matí s'ha donat l'avís que el foc estava actiu, el qual ha cremat 4 turismes, un camió i ha afectat un camp. Unes 7 dotacions de bombers han actuat al lloc dels fets. Aquest, però, no ha estat l'únic incendi. Aquest dimarts a la tarda es va rebre l'avís d'un petit foc al costat de l'antic camp de futbol del barri Montserrat, al polígon Les Comes d'Igualada. I la Comissió Interdepartamental de Sequera ha acceptat millorar la fase del sistema Ter Llobregat. Després dels darrers episodis de pluja, han passat de fase excepcional a fase d'alerta. El sistema Ter Llobregat passa de fase excepcional a fase d'alerta. Aquesta és la millora que ha aprovat la Comissió Interdepartamental de la Sequera aquest dimarts al matí. Els pantans d'aquesta zona estan actualment al 38,5%. També s'han relaxat les mesures al sistema Darnius-Boadella, que estan al 23% i que han passat de la fase d'emergència 2 a fase d'emergència 1. El conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, alerta que la sequera no s'ha acabat. I, per tant, és imprescindible que continuem actuant, com hem fet fins ara aquests darrers mesos. Penseu que al maig
hem reduït el consum en les àrees que nosaltres sempre tenim control al 5% respecte al maig de l'any passat. Per tant, estem fent les coses bé, però hem de continuar fent-les bé. De fet, la preocupació continua a Siurana i Riudecanyes. Els embassaments estan al 2%, afectant 17 municipis. Alguns ja s'estan abastint amb cisternes d'aigua. La situació és molt preocupant, segueix sent molt preocupant, que en alguns casos ens està fent ara ja en municipis que no anaven amb cubes, no s'abastien de cubes, ara ja s'estan abastint de cubes. Mascort ha assegurat que res s'atura i que totes les infraestructures anunciades pel govern continuen en marxa. Parlem ara de comunicacions perquè ja han finalitzat les obres de millora de la seguretat viària del camí rural de Veciana, l'actual AN039, unes obres de millora que s'han inaugurat aquest dimecres. Les obres de millora de la seguretat viària del camí rural de Veciana, AN039, ja han finalitzat. Unes obres que han comptat amb un pressupost de més de 360.000 euros finançats per la Diputació de Barcelona i que s'emmarca dins del Pla Zonal. Durant aquest procés d'obres, en el camí rural de Veciana s'hi ha dut a terme un sanejament del ferm, drenatge transversal i longitudinal, sistemes de contenció de vehicles, s'ha instal·lat nova senyalització horitzontal i vertical i s'ha esbrossat i sanejat els talussos adjacents a la via. Un camí que passa a ser, ara a dia d'avui, el manteniment el farem íntegrament la Diputació, per tant, no només hem fet l'obra, sinó assumirem aquest cost que tenia a dia d'avui l'Ajuntament i, per tant, farem que això acabi sent en finalitat una carretera de Diputació. És una de les altres coses que ha de passar, és una de les coses que avui ha demanat l'alcalde i en la qual ens hem compromès. Aquest camí rural, ara anomenat AN039, és un dels vials més transitats de Veciana, que connecta el nucli amb altres nuclis i masies del municipi i que també connecta amb la carretera BB-1001 i permet enllaçar el municipi amb les poblacions de Sant Guim de Freixenet i de Calaf. Sempre ha sigut un camí que ens ha vertebrat, que ens ha donat molta vida i que també ens connecta amb els altres nuclis de població de Veciana. Aquest camí ara feia 23 anys aproximadament que s'hi havia fet l'última obra important de l'asfaltatge nou, per tant és una obra molt reclamada, que feia molta falta, molta necessitat, perquè evidentment el ferm, després de tant trànsit de vehicles, de maquinària agrícola, de camions, etc., doncs estava en mal estat, per tant és una obra més que benvinguda. Més d'un centenar de vehicles passen cada dia pel camí rural de Veciana, una xifra que es preveu que augmenti una vegada finalitzin les obres que s'estan executant actualment als ponts de la BB-1005 entre Copons i Veciana. Estem eixamplant els ponts i no només per ser això, també iniciarem la redacció del projecte per eixamplar també la carretera i també per posar la fibra en aquest camí rural que avui estem. Per tant, Veciana i les seves comunicacions, en els propers 2 anys màxim, la Diputació acabarà fent una inversió de prop de 4 milions d'euros amb totes les infraestructures, diguéssim, carreteres, sumant la inversió d'aquest camí, sumant les inversions que s'ha fet del pont i la que es farà d'ampliació també de la carretera. Les obres de millora del camí de Veciana s'han inaugurat aquest dimecres al matí. El diputat d'Infraestructures i Territori de la Diputació de Barcelona, Sergi Vallès, s'ha reunit amb l'alcalde de Veciana, Jordi Servitje, i posteriorment han visitat les obres de l'AN039. Francisco Guisado deixa el lideratge del PSC a l'Anoia. El primer secretari dels socialistes a la comarca i exalcalde d'Òdena ha comunicat que s'acomiadarà al 5è congrés del partit que es celebrarà el proper 29 de juny a Òdena, on també es renovarà el càrrec. I l'ONCE ha repartit 40.000 euros a Masquefa en el sorteig del Cuponazo. Divendres passat, dia 14 de juny, Domingo Merchant va ser l'encarregat de portar la sort al municipi amb la venda del cupó premiat i ho ha fet des del seu quiosc, que està situat al carrer Major. Arriba l'estiu i això vol dir que comença la temporada de piscina a les piscines municipals de la comarca de l'Anoia, que ja van obrint les seves portes. Dilluns ho va fer la piscina municipal de la Pobla de Claramunt. Des de dilluns, els veïns de la Pobla de Claramunt ja es poden remullar a la piscina municipal. Les portes de l'equipament es mantindran obertes fins al dia 8 de setembre. Des de fa mesos, l'Ajuntament hi ha estat treballant perquè els pobletans puguin passar un estiu en remull. Per posar a punt la piscina avui el dia 17 de juny vam començar el mes de febrer. Per tant, vam fer una inversió important amb el sistema de filtratge, amb l'arbrat, amb la gespa,
amb neteja d'aigua, tot, que quedi d'una manera estupenda, no? I que s'allargui tota la temporada molt bé, la veritat és que molt bé. De fet, la piscina serà un dels diferents refugis climàtics d'aquest estiu, en cas que el termòmetre s'enfili de manera espectacular, com ha passat en els estius anteriors. Com a refugi climàtic, a la Pobla tenim aquí a la piscina municipal, la biblioteca municipal i també l'Ateneu Convergent Bisbal. Esperem no arribar a temperatures de 40 graus aquest any, però alguna vegada s'ha arribat i realment fa calor i la gent necessita refrescar-se. El públic d'aquesta piscina és sobretot familiar. Les tardes d'aquesta setmana ja s'omplen d'infants que poden anar-hi perquè fan horari intensiu als centres escolars. A partir de la setmana vinent els petits ja no tindran escola i podran anar també de matins o bé participar en les activitats que s'han programat per ells, com l'escola d'estiu o els cursets de natació. Amb aquestes temperatures ve molt de gust mullar-se i jo crec que la setmana que ve que ja començaran a venir els matins també, doncs omplirem i tindrem un estiu genial, crec. La piscina de la Pobla també serà un espai per fer-hi activitats com el Mullet per l'esclerosi múltiple el cap de setmana del 13 de juliol. Piscines obertes i també gelateries obertes per començar aquest estiu. De fet, a Capellades, la piscina municipal queda a tocar de la gelateria Morocho i els banyistes aprofiten per visitar l'establiment del William. Roma amb panses, arròs o té matxa són alguns dels gustos que es poden trobar aquest estiu a la gelateria Morocho de Capellades, que va obrir ara fa 6 anys al William a la plaça Àngel Guimerà. Obrim de maig, mitjans de maig, fins a mitjans de setembre, més o menys. Fins que acaba la piscina, pràcticament, perquè és el que ens porta el volum de gent. Es nota molt, sobretot, a partir de les 6 i mitja a les 7, que ja baixa una mica del sol, la gent surt ja a passejar, surt de la piscina, i aquí se'n fan les cues que, i a vegades que suem força per treure tota la feina aquesta, sí. Cada dia fa un sabor diferent de gelats. Intenta no repetir, només amb aquells gustos que són imprescindibles per una gelateria, com són el de xocolata, el de vainilla i el d'estracciatella. En William juga molt amb les fruites per crear gelats de maduixa, de kiwi, de síndria, i això fa que la terrassa s'ompli de gom a gom durant tot l'estiu. Tenim 16 gelats, 16 sabors diferents aquí, i realment són poquets, no? Hi ha infinitat de sabors. Cada dia faig un diferent. No repeteixo més que els d'estracciatella, vainilla, xocolata, això sempre s'ha de tenir perquè la gent es fixa en això. A més, en aquest establiment de Capellades s'hi poden trobar gelats sense lactosa o bé vegans. Arriba Sant Joan, arriba la nit més curta de l'any i la ciutat d'Igualada es prepara per celebrar el 40è aniversari de l'arribada de la Flama del Canigó. Igualada viurà un any més la vigília de Sant Joan amb un seguit d'actes tradicionals relacionats amb la nit més curta de l'any. Una de les activitats més tradicionals d'aquesta diada és el correfoc, un espectacle que recorrerà els carrers de la ciutat il·luminant la nit amb els colors del foc que llencen els diables, els dracs i les víbries. Les colles de diables de la ciutat donaran vida a aquesta tradició ancestral, amb pirotècnia i la música de gralles i tabals. Aquest any tornarem a recuperar, la Flama tornarà a passar per la Rambla, que pensem que és el que es mereix, per tant tindrà un recorregut a Igualada també una mica modificat respecte als últims anys, i després d'un cop repartida la Flama, recordar que hi haurà la revetlla popular al Casal del Foment. Enguany també marca el 40è aniversari de l'arribada de la Flama del Canigó a la ciutat. Es tracta d'una activitat organitzada per l'associació Flama del Canigó d'Igualada amb el suport del Departament de Cultura de l'Ajuntament. Cada any un gran nombre de voluntaris es mobilitzen per distribuir la flama per tots els països catalans, seguint diverses rutes planificades amb l'objectiu d'encendre les fogueres durant la nit de Sant Joan. Aquest any, per celebrar els 40 anys, vam pensar fer alguna idea nova i vam arribar a la conclusió que volíem fer tot el recorregut íntegrament a peu, des que sortia la Flama del Castellet de Perpinyà fins que arribava a Igualada i al monestir de Montserrat. I res, doncs això dona un total de 301 quilòmetres i 38 hores corrent, que farem gràcies a corredors molt ben preparats que estaran tot el dia i tota la nit corrent per portar la Flama fins aquí a Igualada. Al vespre es preveu l'actuació del coral Xalest, amb la interpretació de la cançó Muntanyes del Canigó. Posteriorment, es llegirà el manifest des del balcó de l'Ajuntament i la coral interpretarà l'himne de Catalunya.
Després de l'arribada de la flama, aproximadament a les 9 del vespre, començarà la revetlla popular organitzada pel Casal Popular El Foment. Tothom es podrà fer el sopar al mig de la Rambla en uns foguerons i després hi haurà música en directe amb el grup de versions Intershow fins a les 4 de la matinada. El cartell d'enguany és obra de la igualadina Sílvia Guillén. I seguim a Igualada perquè la policia local i Mossos d'Esquadra reforçaran la presència policial als carrers de la ciutat amb un increment d'efectius durant el cap de setmana de Sant Joan. A més, també s'incrementarà la campanya de control de trànsit a la ciutat, seguint la campanya impulsada pel Servei Català de Trànsit. I d'altra banda, l'Ajuntament d'Igualada ha publicat un ban amb les recomanacions principals per a la revetlla, les fogueres i la precaució en l'ús de material pirotècnic. Sant Joan és una festivitat, com sabeu, molt viscuda a casa nostra i per tant creiem que aquest reforç en agents i de presència a tota la ciutat era molt important, així com també la coordinació amb el cos de Mossos d'Esquadra, que d'altra banda no hi és sempre, però per aquest Sant Joan també fem un reforç en aquesta coordinació. Volem que la revetlla de Sant Joan sigui una revetlla segura, volem que la gent la gaudeixi, com és obvi, però també volem que la gaudeixi amb responsabilitat i per això creiem que era important donar aquest missatge de que hi serem per prevenir, però també per reaccionar més ràpid si hi ha alguna incidència. Permetre afegir el que ha dit la regidora, que aquesta setmana estem fent campanya amb el Servei Català de Trànsit per vetllar en tema d'accidents, fent incís en proves d'alcoholèmia i de drogues. Treballem tota la setmana a nivell de tota Catalunya, totes les policies locals, Mossos d'Esquadra amb directrius del Servei Català de Trànsit i afegir que de cara a la revetlla començarem el reforç, com molt bé ha dit la regidora, per la tarda ja, amb l'arribada de la Flama del Canigó, que donem cobertura a aquesta activitat, seguit de 2 correfocs que hi ha previstos. I altres municipis de la comarca de l'Anoia també es preparen per celebrar la revetlla de Sant Joan i ho fan proposant tot un seguit d'activitats. La Lliga de Capellades proposa un sopar popular i un ball per la nit de Sant Joan amb un concert de Los Guateques, un grup de versions que posarà ritme a la nit més curta de l'any amb cançons de Los Mustang, el Duo Dinámico, Camilo Sesto o Rafaela Carrà. A la plaça Major de la Llacuna s'hi celebrarà un sopar popular després de l'arribada de la Flama del Canigó al poble. Aquest també serà el cas de localitats com Rubió, la Pobla de Claramunt o Copons. I la novetat d'enguany a Calaf serà el concert al correfoc, volem dir silenciós, pensat pels més petits i per a aquelles persones amb sensibilitat auditiva. A la nit es podrà gaudir també del grup de versions Els Magnets, del correfoc gran i d'un bingo musical. I amb l'objectiu d'evitar possibles incendis, a Vallbona d'Anoia, l'ADF habilitarà el camp de futbol per tirar petards i posteriorment s'hi encendrà la foguera sota la seva supervisió. I Piera posarà música a la nit amb la Dalton Bank i acabarà amb el set del DJ David Ferrer. Arriba una nova edició del Festival de Llegendes de Tous i ho fa amb 45 propostes per a tots els públics dels dies 4 al 7 de juliol a Sant Martí de Tous i el cap de setmana previ a Argençola i Bellprat. El Festival de Llegendes de Catalunya arriba a la 15a edició amb la programació de 45 propostes de teatre, música, dansa i altres gèneres per a tots els públics repartits en diferents espais de Sant Martí de Tous. Serà del 4 al 7 de juliol i per segon any també es programaran 2 espectacles a Argençola i Bellprat el cap de setmana anterior. No hi faltarà tampoc la popular Apagada del Misteri, que comptarà amb la participació d'una 60ena de veïns. Com molts ja sabeu, i si no, doncs fem un petit recordatori, l'Apagada de Misteri s'apaga tot l'enllumenat municipal i s'il·luminen milers i milers d'espelmes fent un recorregut que el públic anirà itinerant i a cada raconet del poble trobaran una escena de llegendes que és una escena, o sigui, és una dramatúrgia nova cada any. Cada any expliquem una apagada diferent. Cada any el circuit és diferent. És una moguda molt gran fer l'Apagada de Misteri, és el plat fort perquè és el que rebem a un miler de persones la nit del dissabte perquè venen a veure l'Apagada de Misteri. I ja us dic, enguany amb 60 i pico actors i actrius del poble que explicaran aquestes històries al visitant.
Del total de propostes hi haurà 15 concerts, espectacles de teatre familiar i per adults i també presentacions de llibre. Enguany, com a novetat, s'ha programat una pel·lícula al cinema del poble que està relacionada amb les llegendes. Es tracta del film L'home dels nassos. Activitats pensades per a tot tipus de públic. Per tant, hem diferenciat en el programa, podeu veure tots els públics, vol dir que són espectacles que no estan dirigits exclusivament a infants o pensats directament per a infants, però que sí que pot veure tot el públic, i altres que estan pensats exclusivament per a infants, que també poden veure els adults, evidentment. Però 2/3 parts són familiars, és un festival que té una vocació per tots els públics, i així es veu en la programació, però sí que també n'hi ha 15 que són específicament per a adults. No vol dir que no puguin venir joves, evidentment, quan diem adults no ens referim a més 18, sinó que a partir de 12-13 anys tot el públic hi és benvingut, però són 15 espectacles que no tenen una mirada tan familiar i que tenen una mirada més adulta. Sant Martí de Tous veurà un cop més multiplicar per 5 el volum de persones durant els 4 dies que dura el festival. A banda de garantir el confort dels visitants, malgrat les altes temperatures, els espectacles de sala es programen quan fa més calor i també hi haurà tendals i ombres. Entre els reptes organitzatius hi ha garantir prou oferta cultural i servei de menjar amb food trucks. També s'oferirà un espai per acampar i per autocaravanes, si bé també hi haurà un gruix de visitants que només venen un dia i se'n van. Moment ara per la informació meteorològica. Divendres, dia amb sol a tota la comarca. Temperatures màximes enfilant-se i apropant-se cap als 30 graus a molts punts de l'Anoia. Dissabte, dia amb més presència de núvols, més probable a l'oest i més ullades de sol a l'est de la comarca. I pel que fa a diumenge, dia d'inestabilitat que pot deixar algun ruixat durant la matinada de dissabte a diumenge. Més probable com més cap a l'est de la comarca ens apropem. En general, però, un dia amb forces núvols. I aquest dilluns s'ha celebrat el Dia contra la Sequera i per acabar l'informatiu els volem mostrar la imatge d'un dels protagonistes d'aquests dies. Estem parlant del pantà de Sau, que actualment es troba al 43% i l'aigua ja torna a banyar els peus de l'ermita de Sant Romà. Aquesta imatge feia gairebé 2 anys que no es veia. L'aigua ha tornat a banyar els peus de l'església de Sant Romà de Sau i és que l'embassament es troba ja al 43%. Una crescuda impensable fa tot just 3 mesos quan estava pràcticament buit. El passat 8 de març va fregar el seu mínim històric. Llavors estava al voltant de l'1% després dels 3 desembassaments que l'ACA hi va realitzar per concentrar el bon estat de l'aigua cap a Susqueda, un d'ells amb el buidatge dels peixos inclòs. La imatge sorprenia la gran quantitat de turisme que l'embassament ha seguit rebent aquest cap de setmana. Si fins ara s'hi apropaven per veure les runes històriques que la sequera havia deixat al descobert, aquest cap de setmana també hi ha hagut un constant degoteig de curiosos que s'hi han acostat per veure com l'aigua ha tornat a mullar l'església. L'any passat vaig venir i vaig plorar. Vaig plorar moltíssim per l'estat en què estava. I aquest any quan hi he arribat i he vist això, dic, ha tornat la vida. L'aigua hi ha retornat després de les pluges generalitzades d'aquesta primavera, una de les més plujoses a Osona dels últims 6 anys, que han deixat fins a 400 litres acumulats, per exemple, en punts com Vidrà. Ha canviat una mica la situació atmosfèrica que teníem i això ha fet que poguessin baixar totes les depressions cap aquí a casa nostra, fins i tot amb alguna llevantada, no duren tant, però Déu-n'hi-do. I això ha fet que tinguéssim aquests 3 mesos dels més plujosos que hi ha hagut. Un dels punts que ho ha fet més, sobretot ha estat cap a la banda que més convenia més, de cara als pantans, ha estat a la banda del Vidranès. A Vidrà, per exemple, un total de la primavera ha estat de 409,2 litres, vull dir que ja és molta aigua, que és la que toquen allà en aquest temps. O a Sant Pere de Torelló, per exemple, amb 331,4 litres. Vull dir que són primaveres bones. El que hem tingut aquesta primavera ha estat que no sol ser tant, alguna pedregada i una calamarsada que són més pròpies de juliol que no pas del mes de maig o de començaments de juny. A finals de maig vam tenir una pedregada que va fer bastant mal, que és tota la banda, sobretot aquí a la banda sud. Tot i així, cal seguir tenint en ment que la situació continua sent de sequera. Que ens ha caigut ara, penseu que el mes que ve si comença a fer sol i no plou, dura 2 dies aquesta aigua. Vull dir que el problema que tenim és que gastem massa aigua i hauríem de mirar s'ha de fer d'una altra manera, no pot ser que anem com anem fins ara.
La sequera continua atraient a milers de visitants fins a Sau. És per això que aquest cap de setmana tenen previst recuperar els controls d'accés motoritzat de les últimes temporades. A partir de dissabte caldrà fer reserva prèvia per accedir-hi i l'aparcament serà de pagament. I amb aquestes imatges del pantà de Sau arribem al final d'aquest informatiu. L'informatiu de Canal Taronja Noia hi tornarà la setmana vinent i ho farà dimarts al vespre, recordant-los que dilluns és dia festiu. Gràcies per acompanyar-nos.